Una fan a l'habitació és aquesta expressió de que es fa servir per dir hi ha un problema al qual no es vol veure, no? Hi ha un elefant a l'habitació, hi ha una cosa que no sabem com afrontar-la fins i tot, i fins i tot és invisible però alhora és molt visible. Sí? Ella parteix de que quan va començar a analitzar el mar Mediterrani es va fixar que des de l'aire, vist des de l'aire, té forma d'elefant, té forma d'un perfil d'elefant. És a dir, si ens fixem en l'estat de Gibraltar, seria com cap on va la trompa, l'orella quedaria cap a la zona de l'Adriàtic, entre Itàlia i Grècia, i es defineix com un perfil d'elefant extès. Ella fa servir aquesta vocació de l'elefant per vincular-ho a l'imatge de l'elefant a l'habitació. És a dir, els pobles del Mediterrani tenim un problema actualment que no sabem ni tan sols com afrontar. I això té a veure amb l'aigua i té a veure amb el nostre medi natural. Molt bé, Ella Litwitz és una artista d'Israel, i ella segurament també influenciada per tot de condicionants sociopolítics i també en relació fins i tot en com, diguem, fundacions a Israel, tot, diguem, l'idea d'estat zionista, etcètera, tot el zionisme, és que estat zionista, d'alguna manera ha tractat el concepte del territori, és un artista que precisament trobem una aproximació al paisatge que és del tot singular actualment en el món de l'art. De fet, ella, amb el seu treball, i això és una de les primeres coses que queda l'atenció, és que no ens fa una interpretació culturalista del paisatge, és a dir, no trobem una interpretació del paisatge dient, doncs, diguem, aquesta civilització volia el paisatge així, l'interpretaria així, aquesta altra civilització o cultura l'interpretaria d'aquesta altra manera, sinó que ella parla de precisament com el paisatge o la natura és un condicionant material que fa que les cultures siguin d'una determinada manera. Per exemple, tenim un cas molt clar i que ella precisament, per ella ha estat un dels casos d'estudi bastant freqüents, que és com precisament, diguem que els jueus arriben a Palestina a principis dels anys 40, mitjans dels anys 40, després de la Segona Guerra Mundial, i comencen no només a ocupar territori, sinó que també a transformar el paisatge literalment. És a dir, i encara és una pràctica que trobem avui extesa a Israel, que és que no només amb tot el tema dels territoris ocupats, etc., no només és expansió de població, sinó que immediatament s'acompanya d'una transformació del paisatge. Amb això ella ha fet obra més d'una vegada, per exemple, una de les seves obres més conegudes i que es va exposar ja amb la Bienal de Lleida va ser precisament aquesta obra, aquesta peça titulada Mala Herba, en la qual dibuixa les 200 plantes, no sabria dir el número exacte ara, el número de plantes que en els anys 40 per un biòleg jueu són declarades de cop mala herba. És planta que naixia naturalment, podríem dir, a Palestina, però que de cop políticament es considera que allò políticament i culturalment es considera que aquella herba s'ha de reemplaçar. És a dir, en el fons estem parlant de com una cultura, com una població necessita transformar materialment les coses per ser d'una determinada manera. Aleshores, això, diguem que l'Ella és una aproximació al paisatge que sí, que la fa singular i que l'ha anat explotant diferents vegades. De fet, connectant amb la peça que hem produït ara per la panera, és a dir, un elefant a l'habitació, planteja que no farà una exposició, diguem, d'obres, en plural, sinó que dissenyarà una única obra per tot l'espai. Això per què? Perquè precisament també té ella una aproximació, diguem, paisatgista a la seva obra. Li interessa que la seva obra funcioni també com un paisatge. I això ha fet a la panera, és a dir, és una obra que, evidentment, és una obra d'art, però que pot ser viscuda també com un paisatge. És a dir, és un paisatge, en realitat, fossilitzat. És una imatge, en aquest cas, del Mediterrani a escala. Tenim calculada l'escala, és escala 1, no sé quants mils, de reducció del Mediterrani, però trobem el Mediterrani fossilitzat i invertit. És a dir, transformat com una pedra, en lloc d'aigua fos un sòlid, i el trobem invertit, de cap per avall, transformat en una muntanya. Aleshores, el que ella planteja és també una reflexió de fins a quin punt el Mediterrani, no sols un element civilitzatori que hagi permès l'expansió de cultures del seu entorn, sinó planteja la pregunta de fins a quin punt aquest mar, amb les seves característiques físiques, ha influenciat també que les cultures del seu entorn siguin d'una determinada manera o es comportin d'una determinada manera. És a dir, de nou, la pregunta de fins a quin punt la materialitat del paisatge condiciona el desenvolupament cultural al seu entorn. És a dir, no trobarem aquí una aproximació al paisatge tal com el veurien els grecs, els siris, els de Magreb, els del sud d'Espanya, etc., sinó que ens trobem amb el Mediterrani condicionant tot el desenvolupament cultural de les seves, diguem, ribes, d'alguna manera.
La instal·lació en aparença és considerablement sòbria perquè es basa, és a dir, omple no sé quants metres quadrats de la sala hipòstila, una sala considerablement gran de la panera, l'omple només amb l'ús de dos materials, pneumàtics i una xarxa que ella va localitzar fa cosa d'un parell d'anys i li va treure especialment i està basant part considerable del seu treball en aquesta xarxa, que és la xarxa anomenada geocèlica, els geocels. Per una banda, amb les rodes, que situa per donar forma a aquest Mediterrani, per donar volum a aquest Mediterrani, les atribueix a les formes d'embarcació més precàries amb les quals es pot salpar actualment, és a dir, els rais o les balses pneumàtiques. Val? Els bots pneumàtics, en català. És la forma més precària, la forma en què efectivament es salpa, i la transforma tota l'aigua del mar amb aquests bots, com si fos un gran enfonsament. Evidentment està parlant de tots els fluxos humans que actualment es donen a l'entorn del Mediterrani, d'alguna manera poètica. Alhora els cobreix amb aquesta xarxa geocèlica. La xarxa geocèlica és una xarxa que es fa servir actualment per construir carreteres, sobretot a països més aviat pobres, a zones remotes, a zones agrícoles. Passa que el geocel no està encara provat en quants centenars o desenes d'anys té durabilitat, per tant, no, grans autopistes no es fan amb geocel, però sí petites carreteres, i això ha suposat a pobles, diguem, remots, d'alguna manera desenvolupar-se o millorar el seu desenvolupament econòmic. Aleshores, el geocel, que seria una capa que situa per sota de l'asfalt, és una xarxa o una malla que permet, per tant, millorar la comunicació dels pobles a canvi d'aïllar les substàncies líquides que flueixen per sota de la terra. És a dir, el geocel el que provoca és una xarxa de confinament, és el que provoca és que el sòl s'estabilitzi. Per tant, ens està fent una visió del Mediterrani que d'alguna manera està enxarxada, és una xarxa, al mateix temps que és una xarxa basada o que té la seva eficàcia, troba la seva eficàcia en l'aïllament. De fet, aquesta sempre és la dualitat d'una xarxa. Una xarxa comunica alhora que manté distància. És a dir, en aquest sentit, trobaríem una imatge del Mediterrani gairebé com si fos un mitjà de comunicació, o un new media, o un new media o un old media, és a dir, un mitjà remot de comunicació entre els pobles, que els ha permès comunicar alhora que els ha mantingut aïllats. Aquesta visió, sumada amb les dels pneumàtics, dona aquesta imatge poètica sobre un paisatge fossilitzat, un paisatge que determina la manera en què els pobles es mouen, alhora que genera una imatge d'una gran poètica que trobem aquí expandida a la sala hipòstila de la Panera.